Participació ciutadana en festa i jocs. Durant tot el matí, veïns i veïnes del barri de Can Guardiola han celebrat el final del procés participatiu per millorar el parc, en una jornada festiva on s'han descobert els resultats de les votacions. L'Ajuntament, quan fa obres importants, el que fem són processos participatius. Volem que sigui un parc per tothom. Hem desenvolupat un procés primer de parlar amb els veïns, de parlar també amb els centres educatius, amb l'escola Marta Mata, amb l'escola Bressol La Ginesta, amb els nens de l'escola Bressol La Ginesta, també per fer-los participar com els agradaria que fos aquest parc. A mí me parece una acción cívica muy importante para que tanto las familias como los vecinos y los niños tengan cada vez más poder de decisión sobre lo que pasa en su ciudad y en su sitio donde vive. Es una acción cívica muy importante. I és que l'escola Marta Mata i l'escola Bressol La Ginesta han participat de manera molt activa en el procés, gràcies a les propostes que han fet els i les alumnes d'ambdós centres. Des de l'AMPA i des del col·le del Marta Mata han fet un procés participatiu perquè tots els nens puguin explicar quines millores volien fer al parc i a part hem format part de les reunions que s'han fet amb l'Ajuntament per produir aquestes millores. Hicimos en grupos unos carteles para expresar nuestras ideas para el parque. Carteles con dibujos, tirolinas, pipicán, rocòdrom y ya está. I gronxadors. El procés de participació es va obrir al febrer i ha presentat fins a 13 propostes diferents, de les quals es duran a terme les 5 més votades.